Benvinguts al Notícia Resum. Pere Aragonès ha visitat Reus aquest dimecres per veure les tasques d'exhumació del darrer represaliat pel franquisme a la ciutat, Cipriano Martos, mort a mans d'agents de la Guàrdia Civil l'any 1973. Abans de la visita al cementiri general, on s'estan fent aquests treballs, Pere Aragonès ha anat a l'Ajuntament per la trobada institucional amb les autoritats. Al sortir del consistori, diversos membres de la plataforma Aturem Hard Rock s'han concentrat per protestar contra el macroprojecte turístic que s'ha de construir a Vilaseca. Els manifestants l'han rebut amb xiulades, ja que el consideren un dels responsables directes de la continuïtat d'aquest projecte, del projecte de Hard Rock. Els responsables de la plataforma creuen que aquest projecte incentiva la ludopatia i també posa en risc els únics espais naturals de la zona, apostant per un model econòmic que no genera, segons apunten, riquesa als treballadors i treballadores. És per això que demanen a Aragonès que deixi el projecte fora dels pressupostos, que revoqui la llicència de casino i també reclamen que es destinin els 120 milions d'euros per la compra dels terrenys a enfortir els serveis públics del territori. Després, el president de la Generalitat ha visitat el cementiri general de Reus, on s'estan duent a terme les tasques d'exhumació del sindicalista Cipriano Martos, el cos del qual s'ha localitzat finalment. Gairebé mig segle després, la família de Cipriano Martos, el militant antifranquista torturat i assassinat per la Guàrdia Civil a Reus, podrà acomiadar-se del seu familiar. Després de setmanes d'excavacions i exhumacions en una fossa, la número 11, on s'acumulen centenars de cossos, el president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, ha anunciat, després de visitar el lloc amb el germà de Martos, que els responsables dels treballs han localitzat un cos que és compatible amb les característiques físiques del militant del Partit Comunista d'Espanya. Fins al moment, les tasques d'excavació han exhumat 41 cossos, un dels quals és compatible amb la informació que tenim de Cipriano Martos. Ara et correspondrà fer totes les comprovacions físiques, antropològiques i d'ADN per certificar-ne la identitat i així poder culminar la restitució de la dignitat d'aquest lluitador contra la dictadura i de la seva família. Per arribar-hi, s'han extret 40 cossos prèviament que seran inhumats de nou un cop acabi el procés i situats en el mateix lloc d'on s'han retirat. Les restes trobades coincideixen en edat, sexe i condició física de Martos. A més, segons expliquen els experts responsables de l'excavació, ha estat clau que el cos també presenta una lesió a l'espatlla esquerra com la que va patir el militant. Altres dades de característiques físiques com la lesió que tenia a l'espatlla esquerra, ho sabem que això ho tenia i hem trobat un cos amb una lesió també a l'espatlla esquerra d'una edat inferior a 30 anys, un individu masculí, i a una posició també que ens concorda amb el que sabem per la documentació prèvia. És per això que anunciem que hi ha unes restes d'un cos amb característiques compatibles amb les del senyor Cipriano Martos. Evidentment hem de ser prudents i esperarem els resultats genètics. Un cop localitzades aquestes restes que coincideixen amb les característiques físiques de Cipriano Martos, caldrà analitzar-les genèticament per veure si realment són les restes del militar antifranquista que va morir assassinat aquí a la ciutat de Reus el 1973. Un procés que podria allargar-se entre un i dos mesos més i que, un cop es confirmi que definitivament sí que són aquestes les restes de Martos, la seva família ja ha expressat el seu desig exprés de traslladar-les fins a Granada, d'on era originari, perquè descansi definitivament amb els seus familiars. Reobre el dispensari del barri Gaudí després de més de gairebé 3 anys de tancament per la pandèmia. Aquest dilluns, després de mesos de reclamacions veïnals, l'espai d'atenció primària ha tornat a acollir visites programades dels veïns de la zona. Amb la reobertura també es reforçarà l'atenció domiciliària i també s'oferiran serveis d'assessorament nutricional i psicològic. Després de mesos de reclamacions i mobilitzacions per part dels veïns de la zona, l'espai d'atenció sanitària del barri Gaudí, tancat des de l'inici de la pandèmia, ha reobert aquest dilluns 9 de gener amb un equip professional complet i amb un programa comunitari de prevenció i promoció de la salut. De moment atendran visites programades a un centenar de veïns que tindran el seu metge o metgessa de capçalera en aquest dispensari, tot i que el volum de pacients s'anirà regulant en funció de les necessitats del barri. No es tracta de que
es converteix com un servei d'urgències, sinó és visita programada com si fos un centre de salut normal, amb metge capçalera, infermera, etc. No? I a poc a poc anar creixent, a veure cap a on evoluciona i com ho marquem en el context d'una àrea bàsica que té un CAP, que és el CAP Llibertat, del qual depèn el consultori, i que, per tant, molts serveis s'hauran de continuar utilitzant allà. No? Des de la comunitat del barri Gaudí es mostren satisfets d'haver aconseguit la reobertura i agraeixen l'esforç de l'administració. Contents i a l'espera, i sobretot els veïns, el que els remarquem és que tinguin una mica de paciència, perquè s'han de recuperar els serveis, però tot ha de tindre, com han comentat, una mica de tranquil·litat per anar-ho recuperant tot. Nosaltres, els que estem aquí, que fa molts anys que vivim aquí, doncs cal que puguem vindre aquí com vivíem abans, perquè és clar, com que més grans se fem, més malament tenim nosaltres. I l'única manera que hi ha aquí és poder vindre aquí. I amb la manera que s'ha arreglat tot això, doncs nosaltres estem molt contents. Els agraeixo les formes, els agraeixo la insistència i els agraeixo doncs el fet de que a partir del diàleg és de quines maneres es poden aconseguir totes les coses que es pugui plantejar des de qualsevol barri o des de qualsevol comunitat. El dispensari obrirà de dilluns a divendres en horari de matí i també atendrà visites d'urgència. A més, també es realitzaran procediments d'infermeria estàndards com anàlisis de sang, orina o electrocardiogrames. El nou carril bici de l'Avinguda de la Salle provoca més caos circulatori, sobretot en horari d'entrada i sortida de l'escola. Amb la nova morfologia, el carrer ha perdut un carril de circulació de pujada i un altre de baixada, el que col·lapsa l'avinguda quan els pares i mares volen deixar els seus fills a la porta del centre educatiu, aparcant el cotxe en una doble fila que ja no existeix. L'Avinguda de la Salle ha patit aquestes vacances de Nadal alguns canvis. Ara compta amb un sol carril de circulació per sentit. A tocar de la vorera s'hi ha construït el carril bici i la zona reservada per famílies s'ha traslladat on abans hi havia el segon carril de circulació. Una redistribució que no ha agradat a mares i pares, que ara no saben on deixar els cotxes per poder portar o recollir els seus fills de l'escola. La decisió, asseguren, només ha generat més trànsit i col·lapse a les hores punta. És una cosa fatal, fatal. Hi ha cues a les hores a les 5, quan els venim a buscar al matí. O vens una miqueta més just o a les 9 en punt per poder parar. Perquè, clar, no podem parar aquí. Els nens petits no els podem baixar del cotxe que entrin sols. Llavors hauran de buscar una solució. No ha estat massa dient, inclús pels veïns, que els hi han tret aparcament i hi ha moltes queixes. Mejor como estaba antes, porque así te podrías poner en doble fila, no estorbabas tanto, sino este carril está vacío, nadie se puede aparcar aquí. Se supone que esta señal es parada para irte, ¿verdad? Parar y marchar. ¿Cómo entras en esta parada si están todos aparcados aquí? Es que lo han hecho muy mal, pero fatal. Per una banda és positiu el carril bici, perquè al final també, no?, el tema de les emissions, les coses com siguin, no?, hem de començar a evolucionar i a veure si traiem més vehicles, però per l'altre, clar, aquí tenim un col·legi i si no ens donen l'opció, doncs, bueno, aparquem en dobles files, aparquem davant dels pessebres i això és un problema perquè la gent se troba aquí que hi ha més tràfic que abans, no? I abans ja era complicat parar, doncs ara, bueno, fan el que poden els cotxes. Molt malament, perquè això, quan venim els pares, estem indignats, tots els pares, perquè no podem aparcar, no sabem on ficar els cotxes i això es va molt malament, perquè si això ha valgut alguna pena per alguna cosa, però això només és per fer i ficar multes. Perquè si després tu fiques el cotxe aquí, està la policia mirant a veure per ficar-te la multa. Les famílies assenyalen que no és una qüestió de comoditat, sinó que la nova distribució és perillosa perquè la porta dona directament al carril bici i per arribar a la vorera s'ha de creuar. Les queixes de les famílies del Col·legi La Salle no són les úniques. També n'hi ha per part de veïns i comerciants de la zona, qui asseguren que les places d'aparcament han disminuït i que el caos no és només a l'hora de l'escola, una problemàtica que s'estén també fins a la plaça d'Europa. L'Ajuntament de Reus, per la seva banda, assegura que la implantació de mesures per afavorir la mobilitat sostenible implica intrínsecament canvis en l'ús de la via pública i que tots ens hi hem d'acostumar i ens hi hem d'adaptar. Tot i això, assenyala que s'estudiarà la circulació en aquest tram per si calgués fer canvis i reordenar de nou la zona. De fet, ja s'estan duent a terme reunions amb la direcció de l'escola La Salle per treballar en possibles alternatives que millorin l'accés de les famílies al centre escolar. I encara en plana municipal, l'economista i actor Isaac Bonillo serà el
nou regidor del PSC al plenari de l'Ajuntament de Reus. El futur nou regidor socialista, secretari d'Economia de l'agrupació local, ocupava el número 9 a la llista del PSC a les darreres eleccions municipals i serà nomenat tan aviat com el grup enllesteixi la documentació necessària, previsiblement abans del pròxim plenari previst pel divendres 20 de gener. Bonillo és actualment funcionari del Departament d'Educació en l'especialitat d'Economia, professor de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat Rovira i Virgili i també de la Universitat Oberta de Catalunya. També és llicenciat en art dramàtic per l'Institut del Teatre de Barcelona. Aquest dissabte 14 de gener farà 3 anys de l'explosió d'Iqoxe, una química especialitzada en derivats d'òxid d'etilè, situada al polígon sud de Tarragona, a la Canonja. Amb motiu d'aquest aniversari, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha presentat les mesures per aquest 2023, entre les quals destaquen un nou simulacre i el control per part de la Generalitat del sistema d'avisos a dispositius mòbils. Actualment hi ha un total d'11 sirenes de risc químic instal·lades arreu del Camp de Tarragona i es preveu que aquest any se n'instal·lin 2 més a la zona de la Pineda. També està previst que s'instal·lin un total de 575 sensors, una cinquantena dels quals ja estan instal·lats, i aquest any s'acabaran d'instal·lar els 525 restants. Aquests podran detectar fins a 8 productes diferents. Així ho ha explicat el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, qui també ha anunciat que a partir de l'1 de febrer serà la Generalitat de Catalunya, a través de Protecció Civil, qui gestionarà el sistema d'avisos a dispositius mòbils en cas d'emergència, una competència que fins ara pertanyia a l'Estat espanyol. Al final, la proximitat és el que garanteix major eficàcia, no? I, per tant, en la mesura que els dispositius i els operatius que actuen quan hi ha una emergència són els de la Generalitat de Catalunya, estem parlant dels sistemes de seguretat i emergències, protecció civil, bombers, Mossos, en fi, agents rurals, el que sigui necessari. Té sentit que el missatge que s'adreça i que el contingut d'aquest missatge i que el moment en el que s'activa aquest missatge i qui activa aquest missatge també sigui qui coordina l'operatiu de gestió de les emergències. Elena també ha anunciat que durant aquest 2023 es faran 4 simulacres per posar a prova aquest nou sistema d'alertes. Aquests simulacres es faran en mesos consecutius i cadascun englobarà una part del territori diferent, de manera que amb els 4 simulacres s'acabarà arribant a tota la població catalana. A finals d'any es farà una nova simulació de risc químic al polígon nord de Tarragona. Aquesta tindrà unes característiques diferents a la del passat mes de novembre. Continuem en plana territorial perquè l'arribada d'Ilgin a Mont-roig del Camp cada vegada està més a prop, amb la data d'obertura fixada en el 2024, l'any vinent. Ara, el municipi fa un pas més per preparar-se per l'aterratge d'aquesta multinacional sud-coreana. L'Ajuntament de la Vila haurà de modificar el pla urbanístic municipal perquè l'empresa pugui instal·lar un parc fotovoltaic que ocuparà 96 hectàrees al voltant de la fàbrica. Un parc que servirà per poder abastir l'energia de les instal·lacions d'Ilgin, que són considerades com electrointensives. L'arribada de la nova fàbrica d'Ilgin Materials marcarà un abans i un després a Mont-roig del Camp. La nova fàbrica de components sud-coreana no només deixarà una inversió de 600 milions d'euros al territori, sinó que ara també s'ha conegut que el consistori farà una modificació del POUM perquè la fàbrica pugui instal·lar 96 hectàrees de parc fotovoltaic. La nova fàbrica que preveu instal·lar Ilgin és considerada com a electrointensiva, és a dir, que consumeix una gran quantitat d'energia. Des del consistori han explicat que el projecte va estar a punt de no poder-se dur a terme perquè no hi havia manera de portar tanta energia fins als terrenys que estaven disponibles. Malgrat tot, es va poder tirar endavant i, a més, han trobat l'alternativa verda amb un parc de plaques solars. El petit entrebanc ara, però, és que el POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Mont-roig, no permet que en terreny municipal s'instal·lin parcs fotovoltaics. Per això, el consistori haurà de fer una modificació d'aquest pla general perquè Ilgin pugui tirar endavant amb aquesta font d'energia renovable. Això també suposa que hem de fer una modificació dintre del pla general, en el qual aquest municipi en aquests moments no tenia permès instal·lar parc fotovoltaic, i el que fem és una modificació, i el que diem és que es poden fer parcs fotovoltaics, però per autoconsum.
Qualsevol empresa, qualsevol empresa turística o com ara Ilgin o de futures que puguin venir, podran instal·lar doncs, un parc fotovoltaic sempre que sigui autoconsum. El que no volem és omplir el territori de parcs fotovoltaics i que generin energia i que se'n vagin a altres llocs. Les 96 hectàrees estaran instal·lades en terrenys propers a la futura fàbrica d'Ilgin. De fet, el consistori i una empresa local estan fent d'intermediaris entre l'empresa sud-coreana i els propietaris perquè Ilgin efectuï la compra de les terres. Es tracten d'uns sòls rústics que actualment o bé estan en desús o són camps d'oliveres. En paral·lel, des de Mont-roig asseguren que estan temptejant altres empreses del mercat sud-coreà perquè facin el pas i també s'instal·lin al territori. Tot i això, la prioritat és Ilgin i arribar a poder operar l'any 2024, encara que la burocràcia no estigui jugant molt a favor. La data que estava prevista, el 2024, aquesta és la que volien ells, jo crec que intentarem arribar, intentarem arribar aquí en aquest sentit, tant com Generalitat com Ajuntament estem fent tots els esforços perquè són les dues administracions que tenen coses a dir, la Generalitat per temes mediambientals i de permisos d'activitats, etc., i nosaltres d'altres de permisos de construcció. Intentarem arribar i estem fent tots els esforços. El futur parc fotovoltaic s'instal·larà sota la inversió de la mateixa empresa sud-coreana. A banda, la modificació del POUM també beneficiarà empreses locals, com ara càmpings, que vulguin comptar amb el seu propi parc de plaques solars. Un any després que saltés la notícia que Tarragona tindria un nou fòrum judicial de 32.000 metres quadrats que solucionaria la dispersió actual d'aquests serveis, ara es concreta el calendari, el pressupost i gairebé també el projecte de l'edifici. Si no hi ha canvis, el 2026 el nou fòrum judicial estarà a punt per entrar en funcionament a tocar de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Es tracta d'un reclam històric que facilitarà els tràmits als usuaris de tota la demarcació. El Fòrum de la Justícia de Tarragona, que s'ubicarà en aquests terrenys del carrer Arquebisbe Josep Ponigol, estarà format per 3 blocs de 5 plantes cadascun i se situarà just al costat del centre obert que entrarà en funcionament aviat, ben a prop de l'Hospital Joan 23. El conjunt judicial serà de 32.000 metres quadrats enfront dels 19.000 metres quadrats que s'utilitzen en l'actualitat. D'aquesta manera, hi haurà un marge de creixement dels serveis d'un 30%. Això ens permetrà disposar d'espais idonis quantitativament i qualitativa. I, a més, ens permetrà tindre un marge de creixement d'un 30%. Per tant, és un edifici que es construeix ara, però que es construeix per un llarg termini. Pel que fa al projecte de l'edifici, es recupera un del 2009 amb les adaptacions pertinents que es duran a terme en els pròxims mesos. La licitació està prevista per al setembre del 2023 amb una partida de 78.000 euros i les obres començaran al voltant de la primavera de 2024 perquè el 2026 puguin acabar-se els treballs. En total, s'invertiran uns 70 milions d'euros en els pròxims 3 anys. L'edifici aplegarà l'Audiència Provincial i tots els òrgans judicials unipersonals. També s'hi ubicaran la Fiscalia de Menors, la Fiscalia de Tarragona, el Registre Civil, els col·legis professionals, els equips tècnics de família i àmbit penal, els serveis territorials de justícia i els serveis socials de l'àmbit penal. Un dels guanys destacables és la creació d'una sala de vistes gran, un equipament amb el qual no es compta avui en dia i que ha generat una llarga llista d'espera pel que fa als coneguts com a macrojudicis. Avui dia, per exemple, un dels problemes que tenim és que no tenim una sala de vistes gran, cada vegada tenim més macrojudicis amb 30, 50 imputats, 100 testimonis, de manera que en moltes parts personades, a vegades tenim personacions que superen la desena, de manera que necessitem doncs, una sala de vistes molt gran, que avui dia, per exemple, no tenim, perquè no era una necessitat que hi havia en l'any 1972, que és quan es va inaugurar l'actual Palau de Justícia. Encara no es coneix què passarà amb els edificis que actualment allotgen aquests serveis. Cal tenir en compte que alguns ja pertanyen a la Generalitat i d'altres són de lloguer.
La presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llaurador, ha insistit aquest dijous en el fet que cal gestionar l'aeroport de Reus des del territori. Assegura que, tot i que la taula de promoció de l'equipament integra agents locals, com ajuntaments o les mateixes cambres de comerç, cal que l'aeroport sigui dirigit des del territori. Fa temps que els diversos agents implicats en la promoció de la infraestructura, actualment gestionada des d'Aena, reclamen més poder de decisió. Llaurador considera, però, que per potenciar al màxim les capacitats de l'aeroport de Reus cal també desestacionar la temporada turística i en aquesta línia treballen agents públics i privats i admet a més que Hard Rock serà un factor de desestacionalització, això sí, sempre que es compleixi amb els requisits mediambientals. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Fins ara. Obrim plana esportiva. Des que Jordi Garcia va arribar a la banqueta del Reus Deportiu la temporada 2017-2018, mai havia encaixat tan pocs gols en la primera volta com enguany. Els registres defensius dels roig i negres estan per sota dels 2,5 gols encaixats per partit, unes xifres que mai s'havien assolit, com dèiem, en l'era Garcia. Que el Reus està fent una bona temporada és evident. Això ho demostra la quarta plaça de l'Hockey Lliga, només 2 punts del segon, ser cap de sèrie a la Copa de Calafell i la classificació per la fase de grups definitiva de la Lliga Europea. En una temporada on estan destacant els registres ofensius de Sergi Aragonès i Marc Julià, amb 17 i 14 gols respectivament, el conjunt de Jordi Garcia s'està consolidant com un dels equips més sòlids en defensa. Si mirem els registres al final de la primera volta de l'Hockey Lliga, només el Barça i el Deportivo Liceo han encaixat menys dianes que els rojinegres. Després ja venen el Noia, el Calafell i el Voltregà. Però si mirem les mitjanes de gols encaixats en les 6 temporades de Jordi Garcia com a primer entrenador del Reus, el registre més baix s'està assolint aquest curs. Els reusencs encaixen menys de 2,5 gols per partit, unes dades que no s'havien aconseguit en cap dels cursos anteriors amb el tècnic reusenc, com poden veure en aquest gràfic. De fet, dels 32 gols encaixats pel Reus, 18 es reparteixen en 3 partits, contra el Barça, el Liceo i l'Alcoi. A més, pel que fa a punts, el Reus està en el segon millor registre dels últims 6 anys amb 2,15 punts de mitjana per duel, 0,05 per sota del curs 17-18, el primer de Jordi Garcia a la banqueta del Palau d'Esports. Tot plegat permet que el Reus hagi obtingut els reptes proposats a inicis de temporada, ser caps de sèrie a la Copa i classificar-se per la fase de grups definitiva de la Lliga Europea. Després de 2 anys de no representar-se, han tornat els Pastorets a l'Orfeó reusenc i ho ha fet de la mà d'un nou director, el vilaplanenc Jordi Mateu. Una 30ena d'actors, juntament amb els cantaires i els tècnics de llum i de so, han donat forma al Nadal dels Pastors, de Josep Morera, una obra que es va representar per primera vegada ara fa 92 anys i que es podrà tornar a veure aquest dissabte i diumenge. Pastors, dimonis, sants, Josep i Maria, el poble... Tots ells són personatges que ens aboquen al període nadalenc. I és que aquest cap de setmana s'ha representat a l'Orfeó reusenc els Pastorets amb Belloguet i Vialó. Una versió actualitzada del Nadal dels Pastors, de Josep Morera, que ha volgut donar un caire més terrenal i proper als personatges. He volgut fer uns personatges menys populars i fer els més humans i més terrenals. Hem volgut acostar més els personatges al públic. A tall d'exemple, el personatge de la Maria... He volgut que sigui una Maria com qualsevol noieta d'avui en dia que podria encarnar aquest personatge, que tingui les mateixes coses, que pensi el que pot pensar una noia de la seva edat. I és marxar dels estereotips que tenim com a pastorets i portar-los una miqueta més al terreny humà. Han estat 4 mesos d'assajos per portar a escena una tradició que els integrants de l'Orfeó se senten molt seva. Aquests pastorets tenen d'especial que són de la casa, però en el sentit més ampli, no? Perquè tenim música, tenim teatre, tenim dansa, i per tant, per l'Orfeó és de la casa en el sentit més ampli, perquè acull totes les disciplines de la casa, i per tant doncs, és un moment molt especial del calendari habitual d'actes de l'Orfeó. Però a més dels veterans, també cada any s'hi afegeix alguna nova incorporació en l'elenc d'actors. Sempre m'ha agradat el món del teatre, i aquí principalment coneixia amb alguns dels membres que són actors i em van animar. Em van presentar el grup, em va agradar molt
i em vaig sentir molt còmode. Jo crec que al final la prova de foc serà quan tot l'Orfeo estigui ple, amb les 200 butaques ocupades i realment amb els llums veus com et sents. El Nadal dels Pastors es podrà tornar a veure aquest dissabte i diumenge a l'Orfeo Reusenc a partir de les 6 de la tarda. I amb la cultura posem el punt final al Notícies Resum. Recordin que poden seguir tota l'actualitat a canalreustv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Com sempre, gràcies per ser-hi i que tinguin un molt bon cap de setmana.